Tom, el Aitor, la Natàlia, el Dedes i jo, que sóc la Erika. Som el grup de Superestars i estem treballant la fisonomia de la serp d'aigua. Com és el cos? El cos de la serp és llarg i flexible i això li permet enrotllar-se i enroscar-se. La cua és el 20% del seu cos. El cos està ple d'escates, té 21 fileres d'escates. Tenen osos guaixines. La serp té 400 vèrtebres i el seu esquelet està format per el crani i la columna vertebral. És de grandària mitjana. Poden arribar fins als 80 centímetres. La seva coloració normalment és groguenc, vermellós, marró i no té branques, respira amb pulmó. Té tres tipus de pulmons. Esperem que us hagi agradat. Aquest és el Raül, la Carla i la Noa. I som el grup dels quatre fantàstics. Estem estudiant la serp d'aigua. Els ha tocat la reproducció. Són ovípars i l'aparellament de la serp d'aigua comença després de l'hivern. Posen els ous als mesos de l'any, juny, maig i juny. Posen entre 3 i 20 ous de cada vegada. Incuen els ous a 40-45 dies. Les cries mesuren entre 15 i 18 centímetres. Espero que us hagi agradat. Som l'Alba, l'Álvaro, Lug i jo, que sóc la Carla. I som el grup dels soquers i estem treballant l'alimentació de la serp. L'alimentació és molt variada, depèn de la mida de la serp. Són omnívors, que vol dir que mengen de tot. Mengen peixos, sangoneres, ous, insectes, cucs, granotes i gripaus. Esperem que us hagi agradat. Som l'Aleix, la Clara, l'Ester i jo, que em dic Víctor. Som el grup dels rics. Som els experts en l'hàbitat de la serp. La serp d'aigua és una espècie de gran adaptabilitat, que això vol dir que se la pot trobar en molts llocs. Se la pot trobar en rius, rius, llacs, lagunes, aiguamolls, sèquies, esbassaments. La serp d'aigua és la més coneguda de tota Catalunya. Esperem que us hagi agradat. Sí. Som la Carla, el Víctor i l'Ariana. Jo sóc el Marc. Som el grup dels guais. Estem treballant els perills de la serp d'aigua. La serp d'aigua té molts depredadors. Aus, mamífers i altres serps més grans. Els seus depredadors més actius són l'àguila globrera i els sedentaris.
Les serps del web, quan estan perillats, tira una mena de tiquet que fa que els seus enemics vinguin. La serp d'aigua, quan se sent amenaçada, aplana el cap i xiula per semblar-se un escurçó. Nosaltres som la Vero, el Marc, la Yasmina i jo, que sóc la Vil, i som el grup dels millors escriptors. Estem treballant les curiositats de la serp d'aigua. No tenen la serp d'aigua no té parpelles, i ven amb els ulls oberts. Poden desencaixar les mandíbules per empassar-se preses grans. Quan se sent amenaçada, pren el cap que adquireix una forma triangular i xiula. Sovint són sordes, perquè no tenen orella externa. Han desenvolupat un sistema que perceben les vibracions. Les serps, a mesura que van creixent, se les canvia la pell. I això vol dir fer-se la moda. Pot aguantar submergida 15 minuts sense sortir de l'aigua. Per distingir el sexe de les serps, es compta les escates que tenen la cloaca punta de la cua. Els mascles en tenen de 35 a 47 i les femelles de 29 a 39. Esperem que us hagi agradat.